Aquí jugant a LOL, League of Legends. Viciada. Subes de nivel. Subes de nivel. Heu de subir de nivel. Qui és el nom que acaba de dir Rangusa? Qui és el nom? Who is the fucking noob? La tassa teta! La tassa teta! Who's Eddie? Eddie! Eddie! World of Warcraft. M'han estonejat. M'han fet un fucking stunning. Un fucking stunning. Va, que es vegi com te'ls rebentes, que es vegi com es rebentes la cadena. Aquest empataré. No, m'han estonejat. Els fills de puta. M'han estonejat. Un menys. Un menys. Mira, mira com m'ha rebent el sentit. Aquella guarra. Aquesta guarra te'l rebento. Mira aquí, tros de puta guarra! Se l'escapa, Se la fill. Oh! La guarra! This is my room! Això és pro. LOL, me l'he menjat! Com me l'he menjat! No, les torres! Las torres de Torres, tio! Has vist una torre i no se'ls veu així. Ja, És un ñordo. el mierdo perdido. Espera que s'hagi bé. Ole. Ole. Això és una habitació pro, tio. Estic ensenyant l'habitació pro. Això va al meu canal del YouTube. Del YouTube. Lionel. De Lionel. Lionel Messi. Messi! Hòstia. Pues Eddie! Eddie. M'espero. Espera, que agafo el meu... My basket dream. Ja està. Ets molt fàcil. Calla. Ole. Music, qué voz. El dúo quiere inventar en el sorteo, creo. El dúo quiere inventar el sorteo, creo. Soy abuelito. Solitas. Solitas. Well, yo sí es. Solitos. This is my room. Amb bacteria. I per finalitzar... Bibi! Ui! Oh, que gran, en major! Tetes. Tetes. Sí. Independència o mort. Independència o mort. Mític llibre, que no ha de faltar en cap habitació de cap català. Tirant del blanc de Joanot Martorell. Aquest l'Adrià és un paquet. És un paquet de colors. L'Adrià és un paquet. Paquetins. Ja està, no, tio? Crec que ja l'he ensenyat tot. Tota. My bad. Sí, sí que hi anem, sí. Digue'm. No, és que estic concentrat ara.
Està concentrat. Assassinat, doble. I al final et vas liar amb aquell tio, eh? Clar que m'hi vaig liar, tio. Mates poues. Jo no sé amb qui m'hi liaré avui. Problem no n'hi ha ni un. I tu et vas tirar aquella, no, al final? Aquella tan bona. Sí. L'amo. Bueno. Aquí veiem Beach, tu de Beach. M'estic arrencant pèls del cul. LOL, porto 14 assistències. 35, 20... 6, 5, 14... Amb 27 minuts. I aquí veiem com la... Home, que deu, Vinga, té una cara de... Jo, no hi mort. Vinga, adéu, paquets. Això és per amor per Catalunya.